Molt bé. Comencem aquesta nova sessió d'ara del cicle de conferències o de trobades Ara Arquitectura. Pels que sigueu nous, que sapigueu que aquest és un cicle que ja porta aproximadament any i mig. Va tenir unes primeres sessions similar a la que veurem avui i després vam fer un parèntesi de crítica amb sis personatges de la crítica arquitectònica bàsicament d'aquí de Barcelona, i ara hem reprès, no, un altre any aquest sistema de parelles una mica per afinitats. Aquest cicle l'organitza l'Arquimfat, que és l'associació del FAT que vetlla, promou i difon el que en diem la cultura de l'espai. Aquí incloem arquitectura, interiorisme, espai públic, efímers, etc. I el fem gràcies a Trespa, que ens acull a casa seva i que patrocina tot aquest cicle. Avui tenim a la Conxita Balcells i els Bora, especialment el Pere Buil, el Pere Buil i el Toni Riba, tot i que Bora té més membres. I us faré una petita introducció de cada estudi, molt breu. Començaré per la Conxita. La Conxita Balcells, a veure, és un arquitecte que jo crec que el fet de que avui estigui aquí amb els Bora i que els Bora estiguin amb la Conxita és bàsicament per una cosa que s'entreveu només entrant a la seva web, perquè hi ha tota una sèrie d'elements que posa en primer pla que per molts altres estudis, especialment de Catalunya, és algo potser evident, però que la Conxita ho esmenta només començar quan explica el perfil del seu estudi, no? És un estudi que bàsicament ha fet projectes d'obra pública guanyats per concursos, molts concursos guanyats i molta obra construïda, i que quan entrem a la part de, ara no recordo si és perfil o si és política, em sembla, de la seva web, explica que bàsicament és un estudi que té molt present el lloc, l'economia, la sostenibilitat, el manteniment posterior, i que té molt clar, que això direu, home, vaja novetat, no? Però, bueno, però dir-ho a la primera línia és important, que té molt clar que l'arquitectura és un bé social. I això ho diu només començar. I home, jo no he vist moltes webs que el primer que posin a la primera línia sigui això. Sí que he vist molts arquitectes que ho creuen i que ho creiem, però no tants que ho tinguin tan clar que ho posin en primer lloc. A part d'això, la Conxita ha fet moltes obres, habitatge com els habitatges de l'IBEI o de la Ronda de Dalt, que van ser finalistes justament als Premis FAT del 2000, si no m'equivoco, escoles com la de Castellbisbal o la de Tiana, equipaments com el Cap de Canet, el Centre de Serveis Socials Prosperitat i també temes d'espai públic. Ha estat finalista als Premis FAT el 2000, el 2001 i el 2002, a part de seleccionada, finalista i premiada amb diverses biennals d'arquitectura a Catalunya, entre d'altres concursos, o entre d'altres premis, perdó. A part d'això, és professora, no sé si és o ha estat des del 96 fins fa relativament poc a l'ETSAP, oi? Fins al 2008 professora a l'ETSAP, i a més puntualment també professora a l'ESARC i també en algun màster com a la Gran Escala, o d'altres. És a dir, és evident que hi ha prou mèrits, això és una part molt reduïda del seu currículum o de la seva biografia, però a mi sobretot el que m'interessava era això que us explicava abans, no? Aquesta idea d'entendre l'arquitectura com el que realment és, però de tenir-ho tan present. Llavors, per altra banda, tenim els Bora, que tenen molts elements en comú amb la Conxita. Tant des del punt de vista del tipus d'estudi, evidentment amb no tanta trajectòria per una qüestió d'edat, però també amb obra guanyada per concursos, també lligat amb obra privada, no? de petit format, obres d'interiorisme, etc. Per recordar algunes obres seves, el Centre Esportiu Can Ricard, un concurs guanyat
molt a l'inici de la Fundació de Vora, suposo, una mica per dates, un concurs que va ser molt, molt important en el seu dia, no? Somric perquè aquí tenim un dels promotors d'aquell concurs, els habitatges de protecció oficial a Eivissa o el consultori local a Paüls, que ara els hi preguntava si ja està acabat, a la seva web encara no surt acabat, però està acabat recentment i d'aquí a poc veurem informació sobre aquest projecte. També han tocat espai públic, avui justament ens explicaran la seva darrera obra, que tenim aquí just fora la vitrina, que és a l'entorn del Born, pel qual han estat Premi Ciutat de Barcelona aquest any passat, 2013, però també la Rambla de Sant Francesc a Vilafranca del Penedès o les places de la Salut a Badalona. En quant a premis, a part del Premi Ciutat de Barcelona que us comentava, doncs han estat seleccionats els Premis FAT el 2012, finalistes a la Bienal Espanyola d'Arquitectura i Urbanisme, seleccionats a la Bienal del Paisatge 2010 i 2012, Premi Ajac 2012, entre molts altres. I després una altra característica, també aquesta branca de la docència, el Pere és professor a La Salle, a la Universitat Ramon Llull, aquí a Barcelona, i també, cosa que és molt interessant, la idea de comissariat, que en aquest cas, molt especialment la feina que van fer amb el tema de matèria sensible, que va ser una exposició, conferències, que reunia una sèrie d'arquitectes joves catalans amb un tipus de manera de fer que des de llavors doncs, se n'ha parlat moltíssim, s'ha publicat, se n'han fet altres versions, etc. Bé, poca cosa més a dir, en realitat. Començarem amb els Vora, que ens explicaran els entorns del Mercat del Born. La Conxita ens explicarà un projecte molt diferent, amb la qual aquí jo crec que la sensibilitat sí que veurem el mateix tipus d'entrades, però els projectes són molt bueno, ja per l'escala i pel tipus de projectes són molt diferents, però vaja, jo espero que puguem entreveure, no, en les seves explicacions aquesta idea comú de manera d'entendre l'arquitectura. Molt bé, doncs gràcies i Pere i Toni, quan vulgueu. Bueno, abans de res, gràcies per convidar-nos a l'Eugeni, al FAT i a Trespa. La veritat és que ens fa molta il·lusió. No se sent? Vale. I ens fa molta il·lusió especialment que ens haguéssiu convidat amb la Conxita, compartir taula, perquè... Bueno, i ara explicaré una anècdota més vital nostra. Quan nosaltres, bueno, ja portàvem un temps, però encara poqueta cosa feta, jo passava molt, molt sovint per davant dels habitatges de l'eBay i era una obra que m'encuriosia molt i m'interessava molt, i un dia li vaig enviar una carta a la Conxita bueno, dient-li diverses coses que pensava l'edifici i sobretot qüestionant com l'acabaria, no? I la Conxita va ser molt, molt amable, em va convidar a visitar l'obra amb ella i bueno, vam tenir un intercanvi de pensaments sobre el que estàvem veient. I bueno, explico una mica aquesta anècdota perquè d'alguna manera reflexa algunes coses de la seva producció que a nosaltres ens interessen o ens sentim propers, diguéssim, no? Segurament no seran les coses que explicarem avui, tot i que segurament són les coses que identifiquen més la nostra manera de treballar, però que normalment no expliquem perquè és el més inherent o no sé. Però aquesta capacitat de síntesi des de la complexitat, jo crec que és una cosa que identifica molt el que fa la Conxita, que nosaltres, sense voler-ho, ens surt també de fer-ho així. Una certa depuració i rudesa i austeritat material, segurament que ve molt dels encàrrecs per coses que m'havies explicat, però que nosaltres també compartim i en el nostre cas crec que també és molt de manera de ser. I relacionat amb això, una manera de treballar de detall com molt bàsic, no? Molt anti-llepping, diguéssim.
Tot i que les tipologies d'edificis i de treballs que fem són bastant diferents, crec que sí que hi ha alguna cosa d'això que té a veure amb la manera d'aproximar-se. Llavors, del mercat del Born, dels entorns del mercat del Born, una mica tot això que he explicat, que compartim, o que penso jo que compartim, hi és, el pas que segurament no és del que més parlarem avui. Llavors, bueno, ens feia especialment gràcia venir avui aquí també per explicar el Born, perquè és una mica, potser és una mica arriscat, però tots els que heu vingut aquí i heu hagut de passar per entrar, per tant podeu ser bastant crítics segurament, però també podreu sentir el que us explico una mica coneixent de lo que estic parlant. No? També és un projecte que parla molt de les coses que ens interessen ara, des dels últims projectes que anem fent, que té a veure amb el treball de la identitat dels llocs a través de la superposició de capes i de temps, que té a veure amb el reciclatge de memòries i de rastres. I són coses que, sense voler, però van apareixent en els nostres projectes i suposo que té alguna cosa a veure amb com ens hi aproximem nosaltres. I per altra banda, l'Eugeni ens demanava que parléssim de procés, i aquest és un projecte que de procés en té moltíssim. És un concurs del 2009 i no el vam acabar fins al setembre d'aquest any. I un procés interessant d'explicar perquè hi ha una part de procés propi nostre, però també hi ha un procés molt induït per les circumstàncies de canvis de client, de pressió ciutadana, política, de càrrega simbòlica del lloc. Hi ha com molt de soroll al voltant que ha condicionat molt com nosaltres hem anat avançant i com hem anat surfejant, ho diguéssim. Bueno, ens ha començat introduint una mica el context, que aniré molt ràpid perquè coneixem tots bastant, suposo. Bueno, això estem en aquesta zona de Ciutat Vella, que la veritat és que és una zona complicada, perquè és una zona de límit. Per qui no és de Barcelona, no, segurament no n'és molt conscient, perquè el Born té com una càrrega de centralitat o de lloc de sortir, de restaurants i tal, però si tu mires a nivell urbà, realment està en un final, la Ciutadella és com molt poc permeable. Per la banda de l'estació de França, també tenim un tap amb l'estació de França, amb les vies del tren, la ronda, i els dos carrers de vora, que són el Passeig Picasso i l'Avinguda del Marquès de l'Argentera, són carrers, avingudes, que mai han estat resoltes del tot. No? És com un lloc en transició que amb moltes coses per resoldre, amb molts projectes de transformació, però a molt, molt llarg termini. Per tant, és un lloc que ha estat durant molts anys en un limbo, només li faltava que el mercat hagués estat tancat durant tant de temps. No? A nivell històric, és un sector que va estar... Deixa'm el mandat. Estem en aquesta zona d'aquí, això és abans de... durant el segle XIV. Era una zona molt, molt preindustrial, diguéssim, amb molt de dinamisme econòmic, molt lligat al rec comtal. I per tant, una part que havia arribat a ser molt important a la ciutat. El Passeig del Born era com si fos com la plaça major de Barcelona, amb moltíssima activitat. L'Espuche, que és un arquitecte historiador que l'hem llegit bastant durant aquest temps, en parla molt, insisteix molt en això. I bueno, com tots sabeu, en el segle XVIII, després de la Guerra de Successió, es va decidir construir una fortalesa militar
més de control de la ciutat que de defensa, que s'havia de separar per un espai buit de la ciutat. El rec Comtal va servir com de frontera d'una zona que es va enderrocar i que va ser justament la zona on estem ara. No? Les restes de la ciutat medieval estan a dintre del mercat. Després, l'Eixample Cerdà no preveia fer el parc de la Ciutadella, però amb l'exposició universal i una mica abans es va enderrocar la Ciutadella, es va fer tota la zona de pavellons de l'exposició universal, que ha acabat sent el parc de la Ciutadella, i tota la zona dels porxos Fontserè, de fet, era com després es va produir a les Olimpiades, com es va produir al Fòrum, com una zona de especulativa, diguéssim, immobiliària, per poder finançar tota l'operació de l'exposició universal. No? S'ha de dir que bueno, nosaltres hem tota la història de 1714 i tal, ja tots l'havíem sentit, no? però hi ha detalls que són interessants de saber, com és que totes les propietats de tota aquesta zona d'aquí, a nivell immobiliari, van estar reclamades a nivell judicial, tot i haver perdut una guerra, van estar reclamades a nivell judicial fins i tot fins al segle XIX, quan s'estava fent tot el dels porxos Fontserè i el parc de la Ciutadella, hi havia bastant de lío judicial per aquestes propietats. Llavors, de l'operació ja bueno, tenim el mercat, això era el mercat en funcionament i el mercat amb el jaciment. Al mercat trobem aquests dos temps històrics junts d'una manera com molt especial, a nivell espacial, a nivell perceptiu i a nivell de conjunció històrica d'aquests dos moments que són bastant excepcionals per l'arquitectura de l'edifici i per les dimensions del jaciment. No? I als entorns tenim tots els porxos Fontserè. Això és una mica com estava abans de l'obra. Encara hi havia paviment de llambordes a la majoria de calçades, fins i tot sota l'asfalt. I bueno, això també marca molt per la unitat arquitectònica que teníem. No? Llavors la transformació... A veure, explicaré... El procés l'explicarem amb dos vessants. Una és la vessant més funcional i de les decisions més bàsiques, que són les que vam prendre bastant des del primer moment i que han sigut bastant invariables, tot i petits ajustos, però l'actitud ha sigut bastant invariable durant tot el procés i on s'ha concentrat tota la càrrega de dificultats nostres i externes i de donar voltes, ha sigut més amb la càrrega més simbòlica i amb la qüestió més segurament anecdòtica i d'acabats, diguéssim, materials, que són els paviments. No? A nivell de transformació urbana, bueno, teníem clar que aquests entorns responien a la rellevància que prenia l'edifici del mercat a nivell de ciutat, en el moment que es reobria. Del mercat sabíem que tindria una certa càrrega simbòlica pel contingut del jaciment i pel programa que s'hi posava relacionat amb ell. També sabíem que des de l'Ajuntament i des del projecte hi havia la intenció que fos un edifici obert, per tant que es pogués entrar com si fos un gran porxo, que es pogués atrevessar amb les quatre direccions, les quatre portes es mantindrien obertes, per tant s'havia de fusionar molt amb l'espai públic que li féssim al voltant. Per altra banda, de cares en fora, tenia bàsicament aquestes quatre portes. Això és la secció. I llavors les nostres decisions van ser generar aquest gran buit al voltant. Les façanes del mercat, més enllà de les portes, dialoguen poc amb l'espai
públic, per tant, tota la càrrega d'activitat està més en el perímetre, en aquesta arquitectura més unitària del Font Serè. I responíem amb aquest buit en el contacte en el mercat i concentrant tota la càrrega de mobiliari urbà, d'arbrat, responent a l'activitat que genera les plantes baixes al voltant. La veritat és que quan fèiem el projecte teníem bastanta por d'un excés d'activitat que al final també l'Ajuntament ha controlat llicències i tal, i la cosa està bastant parada. Però també vam treballar una sèrie de mecanismes de contenció de terrasses, que és una cosa que a nosaltres personalment ens obsessiona bastant, com colonitzen l'espai públic des de lo privat i en canvi a lo públic no hi ha quasi bé ni bancs per seure. No? Llavors, tot el que és funcional, ja que parlàvem de temps, tot el que és funcional, mobiliari, enllumenat, arbrat, tot això nosaltres ho relacionem amb la ciutat del present, està tot ordenat segons l'arquitectura de l'entorn i en aquí es refereix. No? I després hi ha el layer del temps que es concentra en el paviment. Durant aquest temps hem estat com... Bé, ens interessa com molt el plus que té l'espai públic, el paviment, per explicar coses, a més de funcionar, i també perquè els espais públics carreguen molta història, no? I ens agrada que els projectes que fem intentin recollir tot aquest pòsit de coses que han passat. I ara passaré una sèrie d'imatges de projectes que ens han interessat per alguna raó, que treballen una mica amb aquesta capa del paviment i amb la comunicació a través d'aquest. No? És un projecte a Noruega d'un poble de pescadors que en una plaça al costat de l'aigua, bueno, d'una manera com molt figurativa, però dibuixava les barques com models originals, diguéssim. O el de Berlín que coneixem tots, del mur. Tots tenim clar aquells trossos de mur que s'han deixat amb grafitis i tal, però el mur està present a tot arreu amb una cosa tan senzilla com dues línies de llamborda, no? Que van resseguint i creuant els carrers, les zones ajardinades, i està allà, no? O la plaça aquesta dels Carusos Sant Joan a Suècia, des d'un punt de vista més matèric i més subtil i més abstracte, però que també treballa amb aquesta capa del temps. Aquí un punt més evident i més efímer, una intervenció artística a la plaça dels Països Catalans, de la Sophie Wetnall, i que ens interessava també com treballava la reproducció d'aquest moviment del sol. La materialitat també hi ha altres maneres. A nosaltres també ens interessava que la materialitat fos com molt uniforme i ens interessaven aquests llocs on la pròpia circumstància econòmica de pobresa, d'austeritat, fa que el mateix material es faci servir per moltes coses. No? Quan a la ciutat tendim a especialitzar-ho, i també hi ha, bueno, doncs, pues, solucions més, diguéssim, frívoles o decoratives. No? Llavors nosaltres fèiem, al final, el que fem és com una catifa al voltant del mercat. Ens interessava que tot el treball del jaciment sortís a fora perquè no s'entengués el jaciment com una joia que està dintre d'un cofre, sinó que és un episodi històric que tenia molta més transcendència a nivell de la ciutat, no? Encara que sigui de manera subtil, el portem cap a fora. I llavors en el paviment se sobreposen aquests dos temps. Un és el temps històric, que és el de la ciutat enderrocada,
i que ve explicat pel traçat dels carrers de la ciutat medieval. I després hi ha un altre layer, que és el de l'època del mercat, que no volíem oblidar-lo, no ens volíem quedar només amb lo més simbòlic, i que ve donat més per la materialitat, no? La llamborda, que part de la llamborda que hem posat és reciclada de les calçades que hi havia al voltant del mercat, i que d'alguna manera relaciona ambientalment amb els edificis del voltant i amb l'imaginari col·lectiu encara de la gent del barri i de la ciutat, no? Llavors, el procés parlarem sobretot d'aquesta part de sobreposició de lectures del temps en el paviment. Això va començar amb un concurs el 2009, com deia, i ja moltes de les idees que hi ha en el projecte ja estaven en allà. Bàsicament el que fèiem amb aquest vídeo queda perfectament explicat. És com allò que fèiem de petits de guixar amb llapis o amb carbonet sobre un paper, sobre una escorça d'arbre, per exemple, no? De portar a la superfície les textures del que hi ha amagat a sota, no? La ciutat medieval, de fet, està sota els carrers, tot i que no ens atrevim a aixecar-ho, perquè si no la ciutat seria impracticable, no? Llavors tenim com tres línies de treball. Per una banda, la cartografia, que és el que ens donaria la lectura de la ciutat a través del traçat dels carrers medievals. Per altra banda, hi ha el pattern, que li diem, o la textura, que seria la reproducció. En el concurs el que plantejàvem era una reproducció literal, això és com un tros, una reproducció literal del jaciment que hi ha a sota. I bueno, a nivell de concurs el que vam fer va ser un copy-paste de trossos del jaciment dintre el mercat, amb la idea que això trobaríem la manera de saber com eren aquestes restes que estan sota els carrers, no? Això ens permetia aportar una mica de densitat i de vibració en el paviment, que era una cosa que a nosaltres ens preocupa sempre molt, no fer superfícies completament llises. I per altra banda, la materialitat, que des del primer moment estava clar que la base seria la llamborda reaprofitada del lloc per no desplaçar-la, amb una certa intuïció de sostenibilitat des del reciclatge, tot i que a l'hora de la veritat a nivell de costos no és que sigui el més barat. Aquí encara evidenciàvem molt la diferència entre el carrer i espai construït. Els carrers no sabíem si seria asfalt o què seria, però... Bueno, i sobre aquests tres layers, bueno, clar, després de guanyar el concurs tocava, diguem, bueno, una proposta ambiciosa, tocava donar-li cos i consistència, diguem, a aquesta proposta, no? I el primer que va tocar, doncs, va fer una feina, diguem, d'anàlisi i de recerca, doncs per, bueno, per anar-li donant aquesta consistència. El primer tema, que era la cartografia, bueno, d'aquesta anàlisi, doncs, hem recollit aquí a dos personatges, el Salvador Sempere i Miquel, que va ser un historiador que, bueno, a finals del 19 va fer una feina molt minuciosa de recollir, diguem, bueno, a través de la cartografia, va anar recollint tots els edificis, institucions, els setges, i va anar, diguem, definint aquest, reconstruint, diguem, aquesta ciutat enderrocada. I va fer, diguem, és el primer que una mica que ja va fer una superposició de present i passat, que aquí, diguem, es pot intuir, on es veu el perfilat de la ciutadella, no?
sobreposat amb el traçat de la ciutat. Era, diguem, un arqueòleg de la cartografia, no? Era historiador, però al mateix temps feia d'arqueòleg. Aquest és, també és un plànol seu, on fa aquest comparatiu, diguem, de la fortificació sobreposat amb la ciutat, no? I després tenim el Jorge Próspero de Verboom, que va ser el que va projectar la ciutadella, la fortificació, i ja, diguem, en els plànols que definien la fortificació ja es preveia, doncs, la zona de la ciutat que s'enderrocaria, no? Bueno, nosaltres, diguem, aquest tipus de documents és el que ens ha servit, és un document bàsic i precís per nosaltres, diguem, per arribar, diguem, a definir el traçat de la ciutat que tenim a sota, no? Bueno, això és un pla nostre, diguem, de superposició, on podem veure, doncs, totes aquestes etapes, no? I això, diguem, seria el document base on ja definim el traçat dels carrers de la ciutat enderrocada. En quant a pattern, bueno, nosaltres clar, sabíem que, o sigui, el tema és que la ciutat hi és, no? Està sota, no? En aquest sentit, bueno, vam aconseguir trobar, diguem, jo crec que tots els aixecaments que s'havien fet a la zona, principalment la del pàrquing que hi ha davant de l'edifici, i després algunes actuacions des de reforma d'edificis del Passeig Picasso o algunes actuacions en l'espai públic, i això ens permetia anar recollint aquest detall, diguem, del pattern, no? I finalment, bueno, vam fer una prova que era un... em sembla que és la següent. Bueno, això seria, diguem, el que ens dona, diguem, l'excavació real, no? Després vam fer una prova que era el... clar, no podíem excavar perquè, diguem, és inviable, no?, a la ciutat. És a dir, això són intervencions, són excavacions que tenen un sentit perquè es fa un edifici nou o es fa una connexió de serveis, no? I aleshores vam fer una prova que era una tècnica de georradar, que és, diguem, un sondeig del terreny que va detectant el que hi ha sota. El que passa que finalment era tan imprecís que, bueno, que, diguem, era impossible arribar, diguem, a desxifrar o interpretar aquesta informació, no? I finalment, la materialitat. Bueno, nosaltres vam triar la llamborda perquè, bueno, per una banda, ens semblava que era un element de connexió amb el mercat, que era una cosa que ens interessava molt, i que caracteritzava, a més, la Barcelona de fa 50 anys, no? Sí que som conscients que, o bueno, ja érem conscients que la llamborda segurament és una solució desprestigiada, diguem, que Barcelona pràcticament havia caigut en desús, sobretot per una qüestió de funcionalitat, no? Tot i que Europa és d'ús molt comú, aquí, diguem, que bueno, una mica les necessitats de l'espai públic i jo diria una mica els criteris amb què s'ha seguit l'espai públic a la ciutat, doncs, l'han anat deixant arraconada, no? Aleshores, en aquest sentit, bueno, vam plantejar una utilització de la llamborda amb un canvi de sistema constructiu i de col·locació, que, diguem, consistia en... era molt senzill, en tallar-la... tampoc ho hem inventat nosaltres, però diguem que sí que donava resposta a les necessitats de l'espai públic, que era tallar la llamborda per la meitat i col·locar-la en la seva cara vista. I això ens donava, doncs, bueno, la planeritat suficient, i després també, bueno, és una solució sobre solera, evidentment, no sobre sorra, bueno, impermeabilitat del sòl,
bueno, diguem que hem canviat la lògica constructiva, diguem, per tal de modernitzar l'ús de la llamborda, no? Bueno, aquí trobem alguns exemples d'utilització de la llamborda. Bueno, i l'altre tema és la reutilització, no? El que vam proposar ja en fase de concurs era reutilitzar tota la llamborda que existia en els carrers anteriors a la reforma, de manera que això, diguem, era com aquesta connexió amb la memòria i a la vegada un criteri de sostenibilitat, tot i que paradoxalment finalment no ha sigut molt barat, perquè, bueno, diguem que les lògiques constructives a vegades fan més econòmic comprar llamborda nova, fer-la portar de la Xina i portar-la aquí que reutilitzar, diguem, la pròpia llamborda del lloc, no? Però bueno, nosaltres diguem, ho hem anat mantenint en el projecte i ho hem aconseguit introduir. La llamborda reutilitzada és la que hem utilitzat pel traçat dels carrers antics, però com que tampoc teníem suficient llamborda, aleshores finalment en les parts edificades, diguem, hem utilitzat llamborda nova amb la mateixa mida i la mateixa proporció que la llamborda antiga, no? Això ens donava, bueno, una solució monomaterial que ens interessava molt i una vibració, diguem, de textures i de composició, no? I fins i tot les rigoles les hem, vull dir, hem anat a buscar, o sigui, aquesta solució monomaterial l'hem portat a tots els elements, no? Les rigoles també estan resoltes amb llamborda, una mica per... Bueno. Bueno, nosaltres el pattern, diguem, ha anat evolucionant i bàsicament teníem, bueno, és un procés que bueno, ha sigut llarg i ha sigut, diguem, hem tingut molts interlocutors diferents, però jo diria que en els inicis vam tenir, per una banda, dos inputs molt importants. Un era la visió dels arqueòlegs, no? És a dir, com reproduir aquesta ciutat d'una manera, o sigui, com reproduir-la fora del que és el propi jaciment. I en aquest sentit els arqueòlegs eren molt crítics i els, diguem, els arqueòlegs sempre tenen una visió, diguem, de falsejar, o sigui, de confusió, no? És a dir, que el fet de reproduir la ciutat, que a més no tens un aixecament literal, sinó que ja estàs interpretant documents o cartografia, etcètera, etcètera, porta, diguem, a una confusió que els arqueòlegs estan molt incòmodes, no? L'entrada d'input en aquests inicis era, bueno, el nostre interlocutor inicial, que era Foment de Ciutat Vella, doncs que també, bueno, ens va fer un seguiment molt exigent i ens va demanar una abstracció, diguem, o sigui, bueno, agafar una línia, diguem, d'interpretació sobre l'abstracció, no? A partir d'aquí nosaltres, bueno, vam intentar trobar unes bases conceptuals que ens permetessin, doncs, arribar a aquesta definició sobre un bon suport, no? Llavors, el que vam fer va ser basar-nos, diguem, en el que potser tenia més o que podíem conèixer millor, que era el propi jaciment, no? El jaciment que hi ha dins del mercat. En aquest sentit vam agafar tres cases, que són les que tenim grafiades aquí. I, bueno, vam fer, diguem, un procés, que serien, mira, les podem citar, són la Casa del Baró de Sant Vicenç, la Casa Colomer i la Casa Buixadors. I vam fer un treball de regularització, diguem, de les estructures d'aquestes cases, no? Vam agafar i vam fer aquest procés d'abstracció i això ens va donar, diguem, vam parametritzar, diguem, les plantes d'aquestes tres cases per arribar a aquestes, diguem, abstraccions que ens permetien després establir, diguem, un patró sobre el qual treballar, no?
Nosaltres ens semblava que aquesta abstracció era prou evident i a la vegada, diguem, parlava o estava lligada, diguem, o basada amb el propi jaciment, no? En aquest moment la direcció de la Llamborda també hem de dir que la fèiem ortogonal a les façanes existents, al mercat i als façanes. Després va venir un procés de sistematització, que li dèiem la malla, no? Que era a partir dels elements estructurals de les tres cases, i dels seus gruixos, dels passos de porta, dels patis, vam establir, diguem, una solució de paviment que anava identificant-se amb els diferents elements, no? Amb els patis, amb els murs, etc. No? I finalment, jo crec que hi va haver una fase de simplificació constructiva que, diguem que també venia condicionada per una qüestió de minimitzar els talls de les peces, qüestions, diguem, ja quasi d'execució, no? De simplificació constructiva i de simplificació en l'execució d'aquesta obra, no? I aleshores vam introduir algunes variacions en aquesta estructura. Finalment la malla es va simplificar i l'interior de la malla el vam solucionar, diguem, amb la col·locació en espina de peix, de manera que això, diguem, també podia absorbir les dues direccions i podia simplificar, doncs, aquesta execució. No, veieu que va guanyant com subtilesa, no? Cada vegada d'una cosa molt, molt figurativa, d'imaginar-nos que reproduíem un jaciment que teníem a sota, cada vegada li vam anar donant un punt més abstracte, més de regularitat, però a la vegada mantenir aquesta idea de la vibració d'alguna cosa que passa aquí, no? Sí, en aquest punt vam tenir un canvi de client, que és que, diguem, el nostre interlocutor, vam passar de Foment de Ciutat Vella a treballar amb projectes urbans i amb BIMSA, en l'etapa de l'Oriol Clos, parlo de fa uns anys, eh? I en aquesta nova etapa també, se'ns va, diguem, també demanar una sèrie de... Es van redefinir una mica els criteris i jo diria que és en aquest moment que, on introduïm bastanta simplificació constructiva per facilitar l'execució, i això ens va portar, diguem, a una major subtilesa però a la vegada menor textura, menor vibració de la solució, no? I en aquest punt el pattern passa de ser un element dibuixat amb la pròpia col·locació de la peça per ser un element sobreposat mitjançant el gravat de la pedra, no? Els elements que composen el paviment en aquest moment ja són la llamborda reutilitzada en els carrers, la llamborda reutilitzada partida en el red comtal, que seria la zona més fosca, la llamborda nova en les zones construïdes i el gravat en el pàrquing, que aquí no apareix. Però... La veritat és que BIMSA ha sigut l'interlocutor que hem tingut més temps, i els que heu treballat amb ell sabeu que l'execució és el que més els interessa, no? I amb ells els hi feia patir molt que col·locar les llambordes en una direcció no ortogonal a les façanes de l'arquitectura del voltant, diguéssim, generés molts talls de peça cada vegada que es trobava en una etapa de registre, de clavegaram, de lo que sigui.
I bueno, clar, ells acabaven de fer la plaça a l'ESEPS, però nosaltres aquí hi havia molta més por a fracassos en aquest sentit. Ja la Llamborda ja era una solució constructiva que generava pors de que la gent s'entrebanqui i de tal, que només faltava que hi hagués molts talls de peces petites, que això encara fos més exagerat. Bueno, en realitat per nosaltres aquest va ser un gran canvi, és a dir, tota la composició que fèiem amb la posició de la Llamborda desapareix per fer una col·locació, diguem, isòtropa, no? I aleshores l'eina, diguem, per poder donar aquesta textura, aquesta vibració, era gravar la pedra, no? I aleshores en aquest sentit vam estar buscant tècniques o, diguem, sistemes per poder treballar aquest llenguatge, no? Vam trobar, bueno, a Itàlia, diguem, es fa molt, hi ha gent molt, molt bona que treballa la pedra, i aleshores doncs, bueno, vam anar, diguem, cap a aquest tipus de solucions, no? Sí que vam intentar portar els italians aquí, però no ho vam aconseguir. Segurament el resultat hauria sigut diferent. I finalment la solució ha sigut més, diguem, és un gravat molt més senzill, no? Bueno, quan treballes amb la subtilesa, aleshores ja, diguem, treballes, diguem, amb canvis de brillantor, amb canvis de, no, de textura, i aquest ha sigut el treball d'aquesta fase, no? Nosaltres, per altra banda, ens hi sentim bastant còmodes, eh? Jo crec que, o sigui, la subtilesa és una manera, diguem, d'expressar, però d'una manera poc evident, no? Potser amb segones lectures, no? A mi sempre m'agrada pensar que en aquest espai del Born de lluny veus una cosa i de prop en veus una altra, no? I doncs aquesta doble lectura també és algo que, bueno, diguem, que ens hi hem vist una mica abocats, però que també ens hi hem sentit còmodes, no? Després té una cosa, que és que tot aquest gravat, segons com li dona el sol es veu, no es veu, si plou, apareix, desapareix, aquesta cosa que és canviant, no? Que també ens agrada. Bueno, això són rendes, però al final tampoc són molt diferents de lo que... Aquí encara arrossegàvem el pattern aquest més abstracte, gravat sobre tota la superfície. Bueno, i després també a nivell constructiu, és en aquesta fase... Clar, Vimsa, bueno, Vimsa, jo crec que l'Ajuntament en aquesta obra es jugava molt, no? Teníem bastanta pressió i nosaltres som joves, amb la qual cosa també segurament hi havia, no, una certa inquietud, i es va estudiar molt la solució constructiva, perquè com que la Llamborda tampoc s'ha assajat tant, aquest és un espai que a més té unes sol·licitacions importants, perquè com que hi ha el mercat, com que hi ha els locals, doncs hi ha d'haver trànsit pesat, de camions, de càrregues i descàrregues, etcètera, etcètera. I aleshores finalment vam arribar a una solució on diguem que la Llamborda s'ha relligat amb un morter de molta resistència, format per resines, que per una banda és molt resistent, probablement és el més resistent que hi ha, però per una altra banda té un hàndicap, que és que necessita unes juntes de dilatació, perquè, diguem, és tan rígid que bueno, dilata, diguem, com un bloc, no? I aleshores va aparèixer un nou layer en el projecte, que era la junta de dilatació, que a més és una cosa bastant visible, vull dir que ha afegit una textura nova en el projecte, no? Seria, bueno, a més, amb uns màxims de metres quadrats, vull dir que té una densitat bastant visible, no? I per altra banda, bueno, el procés que hi ha
que ja hem insinuat abans, una mica de recuperar la llamborda existent, aquest tall, amb el qual obtenim dues peces. Tampoc necessitem els cantells, el nas sobre solera de formigó, tampoc necessitem els cantells que calia abans, i amb això hem pogut reproduir tota la superfície de carrers existents. Això és una prova al despatx. I finalment hi ha un altre canvi, potser més petit, d'interlocució, però que a l'Oriol Clos deixa de ser el nostre interlocutor per part d'Hàbitat Urbà i apareix el Guallart, tot i que els interlocutors de Vinça són els mateixos, però sí que aquesta nova etapa també té noves idees i també té nous criteris, i també ens veiem una mica sacsejats per aquest fet, però hem de dir que amb el Guallart hi va haver una decisió molt important, que va ser el fet, tota l'actuació aquesta que veiem ara estava dividida en dues fases, i en un principi només s'actuava fins al carrer Comerç, i el carrer Comerç es mantenia com a vial de trànsit, i la segona fase quedava com a posteriori. I l'equip Guallart d'alguna manera va ser el que va dinamitzar o arribar a la conclusió que no, que s'havia de fer tota una actuació unitària, i això va ser una decisió a mitja obra, amb la qual cosa, tal com vam arribar al carrer Comerç, vam seguir i vam arribar fins a... Vam fer el projecte bastant ràpid, el de la fase 2, però amb els mateixos criteris. Per una altra banda, a part d'aquesta decisió de fer tot l'àmbit, sí que ens van aparèixer una nova percepció de l'espai, on es volia simplificar encara més la reproducció d'aquest jaciment de la ciutat antiga. I és en aquesta fase que desapareix el pattern abstracte en tot l'àmbit, i es concentra, en canvi, una reproducció real de l'aixecament de la zona de l'aparcament. És a dir, que tot aquell procés d'abstracció i d'interpretació queda en un calaix, i se'ns demana, consensuem arribar a una solució on el gravat reprodueix d'una manera bastant literal el jaciment que existeix davant del mercat, perquè és un aixecament real, és un aixecament amb dades objectives. Hi havia com molta por a tenir tot l'àmbit amb gent picant durant setmanes i setmanes, i ja començava a haver-hi ja com cada vegada més pressió. S'anava acostant l'11 de setembre de 2013, que ja estava clar des de temps abans que s'havia d'inaugurar, i per això es va com reduir l'àmbit i fer aquesta interpretació més literal, que té un contrasentit una mica divertit, que és que hi ha el jaciment a dintre del mercat, que ha sigut un esforç brutal mantenir, i hi ha com el contrasentit aquest que quan es va fer l'aparcament va ser una cosa que es va quasi tapar, i d'alguna manera ha tornat a sortir a la superfície. Això és una mica la solució final, la que podem veure tots, on apareix aquest element monomaterial de la llamborda antiga amb la llamborda nova, on apareix el gravat acotat a la zona de l'aixecament de davant de l'aixecament del pàrquing, i on apareix la junta de dilatació com un element que parametritza tot l'àmbit.
Això que deia abans, evidentment les fotos estan molt escollides al moment del dia, hi ha coses que s'evidencien molt més segons l'hivern de llum del sol, però té aquesta cosa que apareix i desapareix. Bueno, i he posat algunes imatges de l'obra que jo crec que són tan, tan eloqüents que quasi no cal ni explicar-les, no? Però bueno. I, bueno, i després li han aparegut coses que, bueno, tot aquest procés que és nostre, però no és només nostre, nosaltres en algun moment vam tenir un cert vèrtic de certes decisions, de subtilitzar, però la veritat és que n'estem bastant contents i creiem que és un procés compartit, perquè si ens haguessin deixat sols algunes coses s'haurien quedat en un moment previ, i crec que l'haver-nos pressionat tant, al final també ha sortit el millor, no? I tot i això, també és veritat que hi ha coses que han aparegut que creiem que l'espai les aguanta i que formen part una mica d'aquest treball conjunt de nosaltres amb la ciutat i amb els que administren la ciutat, no? Bueno, tota l'espai aquest d'aquí de terrasses, nosaltres ens hauria agradat que fes més de coixí entre l'espai del Born i la plaça davant del mercat, però va prevaldre aquesta visió més axial del mercat des de més lluny, més monumental, diguéssim. Nosaltres vam com desordenar una mica els arbres, però no n'hi va haver prou. També ha aparegut la bandera, que no l'hem dissenyat nosaltres. També al nivell de mobiliari hi ha molt menys bancs dels que a nosaltres ens hauria agradat, i aquí és un tema polític, de pressió veïnal, de no voler que la gent s'acumuli. No... Els que heu treballat en espai públic ja sabeu una mica de què estic parlant, però a Ciutat Vella és molt difícil posar bancs d'una certa amplada perquè no es pot estirar ningú, i al final acaben sent això de les cadires, no? Tot i això, funcionen bastant bé. I bueno, a nosaltres ens agrada pensar que al final hem deixat aquesta plataforma oberta, diàfana, que és molt flexible, per tant és apropiable per a usos col·lectius, que esperem que s'activin i que el suport serveixi perquè això hi passi i que torni a guanyar la vida que havia tingut amb el mercat, que l'espai era molt semblant i falta que l'activitat s'hi produeixi. Ja està. Gràcies. Bueno, en primer lloc, donar gràcies bueno, que ens hàgiu convidat aquí, i la veritat, les coses que ha dit el Pere penso que són evidents, no? Hi ha com una certa proximitat. Jo sempre explico, i ho he explicat moltes vegades, que potser l'escrit que em va fer el Pere és dels més macos que hem rebut al despatx, no? Que quasi, només de dir això em vaig posar vermella, no? I, perquè era molt bonic, la veritat. I a partir d'aquest moment sempre hi ha hagut com una proximitat, inclús tenim el despatx molt a propet i els anem trobant, no? Tampoc és que ens veiem molt, però bueno, ho suficient, no? Aviam, avui us explicarem una... Això molesta una mica, eh? Avui us explicaré una caseta. Nosaltres li diem una caseta perquè és molt petita, però forma part d'un procés molt llarg que va començar el 2002. És un projecte que va tenir una certa ambició en un moment determinat. El vam redactar conjuntament amb la Marta Bayona i l'Albert Valero, la Marta la tenim aquí,
I dintre d'aquest procés, el projecte va derivar en una aturada d'uns anys, després es va reengegar, però el que ens agrada d'aquest procés és que quan vam començar aquest projecte hi havia uns punts de partida que eren tant el lloc com el client. No? El client, ara us ho explicaré en detall, és un client que ens demanava uns requeriments que en el 2002 a nosaltres ens estimulava, però val a dir que no en sabíem. Ens agradava molt el que ens demanava, però no estàvem preparats. Bàsicament el nostre client és biòleg, la seva dona és paisatgista, és un ornitòleg d'un reconegut prestigi i ell sempre ens deia que volia una casa per desconnectar-se de la xarxa, que no volia ni pagar ni més llum, ni més... Vull dir que volia tenir una casa totalment autosuficient. En el procés, que va ser un procés urbanístic, no parava d'enviar-nos catàlegs de les fires que anava, d'aïllaments, de productes, d'ingenis... Nosaltres ens quedàvem una mica aturats. No? Val a dir que aquest procés, que va durar uns 6 anys, en el moment en què es va materialitzar, nosaltres estàvem més preparats i la conjuntura també. No? I és un procés bastant bonic d'explicar. Bueno, comencem. Després una altra cosa que també us volia comentar, i és que com ha dit l'Eugeni, al despatx mai hem fet un habitatge privat, mai. Aquest és el primer que hem fet. Vam fer, bon al començament de la carrera, una caseta entre mitgeres en un poblet de la costa, però el que es diu una casa aïllada no l'havíem fet mai i no l'hem fet, és la primera. No? Que al final no acaba, com veureu, no acaba de ser una casa, sinó que acaba de ser un galliner. No? Ah, com es passa? Passem per aquí, no? Sí, millor aquest, no? Apreto el verd, no? Val, això és la masia de Cal Andreu. La masia de Cal Andreu és una masia del segle XVI que està ubicada a la serralada de Marina, i és una finca molt gran, té unes 28 hectàrees i bàsicament una part important és d'un verd d'interès especial i el reste és forestal. Actualment la masia de Cal Andreu, bueno, quan vam venir aquí el 2003, era una masia que es feia servir bàsicament com segona residència, té molts anys la família que té aquesta casa, i el nostre client ja començava a portar una explotació de la finca. Ja havia començat a treballar la terra i començar a fer hort ecològic i ja estava com amb la línia del que seria la seva nova casa. El projecte que fèiem s'havia de convertir amb la seva primera residència, seguir amb la seva professió, però portar tota la gestió ambiental de la finca. És un lloc fantàstic, no? La típica masia, no? Això es pot apretar perquè així. Ah, sí. És la masia, amb la façana principal encarada a sud, amb una gran era. Evidentment està situada en un territori amb un lloc de feixes, no? I la masia a la façana est doncs es va com quedant integrant amb aquestes feixes. Aquí es veu una mica dels coberts i galliners que es van afegint al llarg del temps i el que és, no? La part de vinya i més endavant ja veureu la zona d'hort. Sap greu perquè això de fer-ho en blanc i negre no es veu massa bé. Bueno, aquesta és la masia de Cal Andreu, com us he dit, no? És una masia que aquesta seria la cota d'accés de l'era, de la façana sud. Hi ha una part que es despenja, no? I que va parar cap a una feixa i la part superior. No? Actualment aquí viu el que seria el masover. I tota aquesta feixa d'aquí baix, no? Perdó, això d'aquí, seria tota aquesta façana, no? Que arribaria amb una de les feixes i que ara actualment doncs, hi havia el galliner i totes aquestes parts d'edificacions annexes.
Bueno, com us he comentat, no? És aquesta peça, no? És la finca que agafa tot aquest àmbit. Hi ha una part que és aquest verd d'interès, on en totes les feixes es fa aquesta explotació agrícola, i el reste de la finca és forestal, i el nostre client també fa una gestió sostenible, té una sèrie, un parell de vaques, no? Per netejar el sotabosc. I bueno, una mica per explicar aquests dos àmbits. No? És el mateix. Aleshores, en el moment en què comencem a treballar amb la Marta amb aquest àmbit, què és el que havíem de fer? Doncs, justament aquest sòl d'interès, que era més o menys d'uns 31.000 metres quadrats, o sigui, com 3 hectàrees de les 28, doncs hi havia una sèrie de construccions, que era la casa principal, la pèrgola, el safareig, i aquí hi havia la quadra i el galliner. Altres edificacions existien a la finca, però encara no estava esgotada tota la seva edificabilitat. Aquí teniu unes fotos molt petitetes de la maqueta, no? d'aquesta casa amb els seus afegits, els accessos i totes les feixes. Aleshores, el que se'ns va demanar és veure què podíem fer amb aquesta dificultat remanent, i nosaltres el que vam decidir va ser, com conjuntament amb ells, va ser aquesta idea de col·locar-nos, no? amb aquesta feixa. Per què aquesta feixa d'aquí? Aquesta és la part que a ells els agrada més, perquè és la que té la marinada, no? i que a l'estiu s'està molt millor. Ell, com ella, coneixen molt bé el territori, són molt atents a la vegetació, als moviments del vent. Llavors es va decidir com fer la casa aquí. Quina era la idea? La idea era bàsicament fer una casa integrada que es anava col·locant amb aquestes feixes i es anava adaptant a la topografia, i volíem que aquesta artificialitat de l'hort o de la manipulació del terreny es reproduís amb la casa. Totes les cobertes eren com unes grans bancades que eren horts o que a vegades eren aigua, perquè com bon ornitòleg volia tenir tot de gripaus, ocellets, bitxitos al costat de la seva habitació. Aquests elements els feien servir, a part de donar continuïtat al paisatge, els feien servir per donar inèrcia tèrmica a la casa, i a la vegada eren grans ombracles que ens feien de pèrgola. Aquesta era una mica la idea de la casa. És una idea d'una casa molt, molt tectònica, molt tancada en si mateixa. Vigilava molt les obertures, i sobretot que fossin petites i a una certa fondària, per intentar donar la màxima inèrcia a la casa. No? Inèrcia ja de per sempre, vull dir, és com les masies. No? Petites obertures, això sí, molt controlades, i una sèrie de patis per generar totes aquestes corrents d'aire i aquest pati, no? que també és el que més els agradava. No? Tot això va tenir un procés molt llarg. Això eren documents que fèiem per presentar a la Direcció General d'Urbanisme. Estem parlant d'un terreny molt delicat, pertany al Pla de Protecció Natural de la Serra, de la Serralada de Marina, i tot això va provocar que en aquell moment el Jord, cada cop que l'anàvem a veure, volia cada cop saber més com era la casa, no? però això no era ni un avantprojecte, era un estudi urbanístic. No? Evidentment van passar moltes coses, entre elles el canvi de la llei d'urbanisme. Aquesta casa va arribar a un moment que no es podia fer. El fet que el propietari s'instal·lava aquí amb una activitat agrícola o d'interès ens ajudava, i encara me'n recordo quan el Jord em va començar a parlar un dia per intentar tirar aquesta casa endavant, em va començar a parlar com d'insectes i coses que en la zona del Maresme existien i que si ho treballàvem. Bueno, tot era com un moment de deliri quasi per part de tothom que volia tenir aquesta caseta, que tothom la volia, però no va ser possible. No? Això va sotmetre's amb un temps de molta, bueno, un peron increïble, però val a dir que el somni de la casa sempre hi era. No? És una casa que la vam treballar moltíssim, inclús fèiem un dipòsit d'aigua soterrani,
per generar corrents d'aire fresques. Era allò que era el màxim que sabíem fer el 2003, no? de sostenibilitat, d'intentar aquesta aproximació amb aquest client tan fantàstic. No? Aquestes són les, aquestes grans jardineres que es convertien en pèrgola. Tot això, com us he dit, va quedar aturat i ara fa 2 anys i mig o així, sempre hem tingut un contacte continuat, a pesar que no es feia res, però de cada 6 mesos, com està l'expedient, ara el vam ajudar a tramitar l'expedient de les vaques, o sigui, sempre era com una aproximació però no arribàvem a concretar. Fins que es va decidir que al costat de la Casa Gran, no, que és aquesta de Façanès, que hi havia l'antiga quadra i l'antic galliner, al final per un petit document urbanístic vam veure que hi havia la possibilitat d'evidentment fer la casa on exactament hi havia la quadra. No? Això va provocar doncs, vigilar molt, que era una casa molt petita, era una casa evidentment que no tenia les pretensions de la inicial, però ens havien de, havíem, només podíem fer això. Val? Hi havia coses que ens agradaven, que és la part del darrere d'aquesta quadra respecte a la Casa Gran, amb aquesta feixa aquí que és super agradable a l'estiu, que això volíem mantindre. Bueno, a partir d'aquí vam començar a treballar de zero. Vam començar a treballar de zero amb el sentit aquest del Gàlib, però no tant de zero, perquè en aquest temps doncs, els interessos del nostre client havien sigut també els nostres interessos. I ens havíem anat formant i d'alguna manera també la conjuntura ha anat canviant. O sigui, hi ha més sistemes constructius, més materials, més maneres de fer, més sensibilitat amb el lloc. Llavors va ser quan el nostre client el que ens va demanar és que volia, perdoneu, que volia fer-se una caseta de fusta. I sobretot, i tot va començar amb les bigues de fusta. Vam començar amb les bigues de fusta, aleshores vam dir, bueno, doncs refem de fusta. Però llavors una mica, com no podem parar quiets, vam començar a treballar el tema de la fusta, aviam com es pot fer una casa de fusta, i quan ja teníem quasi la casa molt, molt empalaurada amb un sistema constructiu de fusta de l'Estartit, arrel d'una conversa amb un amic meu que està per aquí, que em va comentar la complexitat que era construir amb fusta, em va agafar com un atac de pànic. Un atac de pànic horrible que li vaig transmetre ràpidament a la Marta Bayona i dic no, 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 això és un desastre. No? Davant d'aquest atac de pànic, que nosaltres deixàvem els pilars vistos a façana, que evidentment això climàticament es mou i llavors són entrades d'aire per tot arreu, bueno, ja quasi estàvem a punt de contractar l'estructura de fusta. Llavors apareix el despatx amb aquest atac de pànic i l'Oriol, que us el presento, havia vingut arrel d'un curs que havíem fet que ell havia fet de sostenibilitat i que ja m'ho havia explicat, que era una manera de fer que havia fet un arquitecte de Lleida, que el coneixeu perfectament, que és el Josep Cunyesc, doncs, bueno, com li va agradar el curs, va fer ding-dong les vacances d'estiu a casa del Cunyesc i la va veure. No? Llavors va ser com una aparició, no? Perquè jo venia amb una angoixa profunda de que l'estàvem liant. No li podia dir al meu client que tenia aquesta angoixa i l'Oriol doncs, venia entusiasmat. No? Llavors el que vam fer va ser fer una casa prefabricada de fusta amb un sistema que ara us l'explicarem. Paral·lelament a que anaven treballant amb el projecte i que l'obra ja havia començat, sobretot els elements de consolidació de terreny per encastar-nos ben bé al que seria aquest àmbit, el nostre client seguia amb la idea de fer una gestió integral de la finca i el que vam anar fent a la feixa de sota va ser allò d'aquells somnis que tenia, que era no dependre de ningú. No? Llavors ja li va dir a les seves filles que les maduixetes que menjarien serien les maduixetes dels seus pipis i així és. I és, vam generar la Casa Gran, la masia de Cal Andreu, que també es va restaurar per dintre, el que vam fer va ser portar tot el tractament d'aigues negres, vam fer amb una feixa una llacuna de decantació,
Una llacuna d'encantació que comença per un canal de 3 per 25 metres en 50 centímetres, no? Que hi ha un moviment en pendent. Això va a una bassa amb unes plantes i d'aquí va a un altre, amb un petit pou i, i reguem tot els horts que té ara la finca i que té una activitat d'una certa magnitud. Evidentment, això s'anava preparant mentre nosaltres anàvem fent la consolidació del terreny. Aquí expliquem una mica com es va fer tot aquest procés. Per a dir que nosaltres només anàvem dient, mira, posem-ho la feixa de baix, posem-ho... Vam demanar molta informació, molta, vam demanar molts pressupostos i al final ho vam fer d'una manera molt casual, o molt casolana, més ben dit, perquè justament el client ja n'havia fet a altres paratges. No? I va ser com una construcció molt senzilla i que actualment doncs, funciona molt bé. No? Aleshores, en aquest moment, no? És el que us comentava, no? Tenim la casa, la masia de Cal Andreu, i el que fem és una casa que només pot ocupar aquest gàlib. Ara us l'explicarem en més detall. És que no es veu res, eh? Això seria la planta, però bàsicament és una casa que actualment encara està en construcció, perquè és una casa que es va fent a mica en mica. Ara tenim construïda aquesta part, que és la primera, i ara estem construint aquesta, que ja està bastant acabada, i l'anem extenent, no?, amb la clienta, que és paisatgística, que anem fent en general, ara estem fent uns murets per fer un safareig, uns espais d'ombra, properament apareixerà aquí una pergoleta molt prima, o sigui, una mica, és una casa que segueix. La casa s'accedeix per aquí, aquí, justament amb aquest rectangle que no es veu, hi ha una bassa, seguint una mica allò que hi volia, no? Vull dir, o sigui, vull tenir aigua, vull tenir gripaus, vull tenir mosquits, però paral·lelament la casa té mosquiteres, però una mica és com aquesta idea d'aquell somni, no?, que s'ha fet realitat. No? És una casa que s'accedeix per aquí, aquesta seria la casa principal, és una cuina, que no la veieu, una habitació principal, una escala que puja dalt i una petita sala. Evidentment ara us explicarem en secció, esperem que es vegi millor tots els elements. I el pis de dalt bàsicament és un espai que té dues habitacions i una sortida que aniria cap a l'era del pis de dalt. No es veu absolutament res, no es veu res. Eh? Bueno, això ara us volíem ensenyar, perquè és impossible, això és perquè l'hem posat en baixa resolució, no? Potser si l'hem posat amb l'altre és igual. Doncs això és bàsicament, passarem molt ràpid, que són els dibuixos, o potser són aquestes llums, no? Bueno, bàsicament són uns dibuixos que vam preparar, constructius, per enviar al fabricant de la casa. No? Em sap greu, però eren bastant monos. Eh? Vale. És que no s'ho van res. Bueno, les diferents façanes, seccions, però bueno, el bosc que ara... Bàsicament era un document que us volíem ensenyar perquè us volíem ensenyar aquests documents més tècnics, perquè ara l'Oriol ens explicarà una mica com es va construir aquesta casa. Aquesta casa és aquesta, val? És una casa, una caseta, bàsicament. És una caseta que es va fer... La posada en obra va durar 3 dies, és una casa molt dissenyada i molt pensada amb aquests dibuixos que no heu vist i que després que això es tradueix en un programa informàtic, llavors genera com uns 15 dies d'una intensitat que no pot sortir del despatx, perquè mentre s'està fabricant t'estan trucant i t'envien uns renders que ara veureu del procés i llavors exactament has de saber exactament què està passant. Però val a dir que és una meravella perquè arriba un dia que es munta i ja està. És una casa que es va començar a muntar per Sant Jordi. És una casa que pot venir perfectament acabada per dintre, amb els trasdossats, amb les instal·lacions, absolutament amb tot. Nosaltres no ho vam voler, ens feia patir i a part que trobàvem que també és el dret a dubte és també dintre d'aquests processos també. I
bueno, doncs els trasdossats es van fer aquí i els remats de zenc també, i ja està, tampoc era massa complicat. Es va muntar sí, per Sant Jordi, i els clients, amb tot el que implica trasdossats, instal·lacions, remats i tal, es van instal·lar al juliol a viure. O sigui que dintre de que no ha sigut perfecte, abans del procés constructiu, déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Ara us explicaré un moment, perquè creiem que és d'un cert interès, ja que no heu pogut veure els dibuixos de veritat. És, l'Oriol us explicarà una mica aquesta casa. Vull que l'expliqui ell, perquè justament després d'aquesta intensitat del projecte, jo el dia que la muntava no vaig poder estar per uns temes familiars i no vaig poder estar al muntatge. I m'anaven enviant per WhatsApp les fotos i verdaderament era com bastant trepidant. Es va muntar en 3 dies. El que passa és que és tan intens que val la pena que ell us ho expliqui, perquè verdaderament és que va estar al peu del canyó i crec que val la pena que sigui ell. Oriol. Bé, jo en tot aquest procés jo vaig entrar quan el projecte, diguem-ne, ja estava fet, vaig proposar a la Marta i a la Conxita doncs, adaptar-ho a aquest sistema. El client hi va convèncer, vam tirar endavant i llavors vam començar a adaptar tota aquesta casa amb una manera de fer que encara no havíem fet, no? És a dir, traslladàvem a l'etapa prèvia a l'obra tota una manera de fer amb una precisió molt, molt minuciosa, fins al nivell de detall que nosaltres, inclús en el propi procés, pensàvem, bueno, això ho demanem, però no sabem fins a quin punt seran capaços de fer-ho, de no fer-ho. La veritat és que ens vam sorprendre de la precisió amb la que ho van arribar a fer, no? Tenint feta la fonamentació i la contenció, es va aixecar un topogràfic, es va introduir aquest topogràfic en un programa i modelant amb 3D es va fer un model que després, com qui diu, es va enviar a la impressora i van sortir una sèrie de peces que després es van traslladar a l'obra i encaixaven a la perfecció, no? Aquestes imatges que veieu aquí és una miqueta el procés d'adaptació que vam anar fent amb els tècnics de l'empresa. Aquestes són una sèrie de fotos de com s'anaven fent les peces al taller. Aquestes coses de poder veure una façana recolzada al terra, o de poder veure com una façana es va composant. En aquest cas vam anar utilitzant, bueno, es va utilitzar un sistema d'entramat de fusta amb aïllaments naturals de fibra de fusta amb 16 centímetres d'aïllament i amb uns acabats exteriors a base de làrix, una fusta que no requereix, no té tractament i no requereix manteniment. Els forjats, que en lloc d'estar en horitzontal estaven en vertical, no? Aquest tipus de situacions que a nosaltres ens, bueno, ens resultaven molt, molt, molt estimulants, no? Aquí, com veureu, són els dies de muntatge, com ha comentat la Conxita, els dies de muntatge van ser 4. Hi va haver un primer dia de consolidació, és a dir, teníem totes les parts de contenció i del terreny. Es van instal·lar una sèrie de bigues sabateres que garantitzaven el contacte entre la fusta i el formigó. Un segon dia on ja es van començar a portar façanes, aquesta façana que abans vèiem horitzontal, que es traslladava en horitzontal, aixecaven, posaven dreta i en qüestió de 10 minuts ja estava a lloc.
els forjats. També hem de pensar que és un sistema molt lleuger, amb la qual la seva manipulació és relativament senzilla, tot i la dimensió de les peces. Aquí, com veureu, aquí teníem unes peces d'unes mides bastant importants. Totes aquestes imatges que veieu formen part d'un mateix dia de muntatge. I quan parlo d'un dia, parlo de... Ells estan a Rialp, van arribar a l'obra el dia de Sant Jordi, que la Conxita no podia ser-hi, a les 10:30, si malament no recordo, i aquestes imatges que esteu veient aquí són de les 4 de la tarda, on ja teníem tota la planta baixa pràcticament feta. Un següent dia de muntatge on, bueno, es produeixen aquest tipus de situacions, no? El que veus la façana sí, circulant, no? És com... El segon dia la casa ja queda pràcticament tancada. I una miqueta el resultat final, no? Després de com us he comentat, aquesta casa va requerir quasi més temps de remats i d'acabats, no? Tot això van ser 2 mesos, que una altra cosa. Què vam fer? Bàsicament vam posar el zinc a la coberta per anar rematant i anar posant les instal·lacions grapades amb les parets d'OCB i després el pladur. No? Bueno, això són les imatges que vam fer l'altre dia, perquè ara estem en el procés ja d'una petita ampliació i bueno, són de fa pocs dies. I bé, bàsicament què us volem explicar amb aquestes imatges? Bueno, doncs el resultat final, que no es distancia molt d'una casa tradicional. És una casa que té uns gruixos, com ha dit l'Oriol, de 16 centímetres. És una casa que treballa molt amb el que és la inèrcia. El client és un bon usuari d'aquesta casa, no cal que li diguem, i diu, jo faig el mateix que faig a la Masia. A l'estiu, totes les porticons tancats i a la nit els obrim. Tenim entre el vidre, el porticó, la mosquitera... bueno, ja estem... No se'm sent? Ah, és que el tenia a l'orella. M'ho poso així, un moment. Doncs, amb tot aquest procés, no? la finestra va agafant com un cert gruix, no? Hi ha façanes que verdaderament aquest gruix arriba a tenir com 80 centímetres de protecció, que seria la façana est, però bueno, aquestes fotos són mica fosques. I al final de tot això, què estem aconseguint? Pues estem aconseguint una mica els desitjos del nostre client. Bàsicament ell volia tenir com aquesta bassa, volia tenir aquest espai, volia tenir aquesta casa que bàsicament s'autogestionés. Com s'autogestiona? Degut a aquests gruixos d'aïllaments que hem fet servir, és una casa que té una inèrcia tèrmica increïble. Ara, aquests dies d'hivern, senzillament té una caldera de biomassa, que li vam dir que no calia, però la clienta és molt fredolica i no s'ho creia. Ens va fer posar una caldera de biomassa i una xumeneia d'aquestes per ventilació. La xumeneia no l'han fet servir tot l'hivern i només està programada la calefacció de 6 a 9 del matí. I jo cada cop que vaig per aquí de visita d'obres entro i sempre li dic, però què tens posat? Diu, res, no? Pràcticament res. Verdament, ell està molt content, també val a dir que fa un funcionament de la casa ideal i òptim. No? Després de tot això que tenim, doncs tenim una casa bueno, senzilla, molt honesta i que en cap moment tenim imatges preconcebudes de què podria ser una casa amb aquestes condicions. No s'ha pogut explicar perquè la secció no es veia, però el fet de fer servir el mateix gàlib
que al galliner no teníem alçada suficient i aquesta casa està baixada 60 centímetres respecte a la cota de l'era d'accés. Què vol dir? Doncs que hem aconseguit que aquesta finestra, que quasi és una finestra que toca terra, no? Des de dintre de casa ens aparegui com un element més panoràmic sense haver d'ensenyar en una casa tot el que hi ha d'ampit cap a baix, no? I verdaderament dona un espai molt més íntim. No? Com us he comentat, és una casa en doble espai. Se creu les fotos, però és que no en tenim més. I després, bueno, l'únic tema que ens preocupava una mica, així com més de bueno, resoldre el tema de l'escala de pujar dalt i la cuina. No? És una casa que evidentment no... que això també ens agrada. No? Vull dir, hem fet el que hem fet, tothom més o menys sembla que està a complir els seus desitjos, però no és una casa que porti de moment cap etiqueta, no? Que això també ens fa com una certa il·lusió. I jo penso que bueno, ja us hem explicat la caseta. Molt bé, doncs gràcies. Com sempre, teniu el torn de paraula obert per dubtes, preguntes, comentaris. Sempre costa, eh? Però acostuma a sortir algú que perd la vergonya. No, home, aquí hi ha temes, eh? Sí, bueno, doncs començo jo, com acostuma a passar. A veure, no, jo hi ha una cosa que he trobat molt interessant de tots dos projectes, tot i ser absolutament de mons absolutament diferents, un públic, l'altre privat, un, no? Bueno, ja ho hem vist, no? Però hi ha una cosa que és comú i que està molt bé, que fa que tots dos projectes siguin molt, molt il·lustratius de la importància d'un client a l'hora de fer qualsevol projecte. No sé si la relació, en tots dos casos, en el de la Conxita sembla que la relació ha sigut molt bona, en el vostre ho dubto. Val? Podeu dir el que vulgueu perquè haureu de quedar bé, però dubto que hagi estat tan positiva, no, fructífera sí que ho ha sigut, és que això és on vull anar a parar. Tan positiva com la que suposo, no ho sé, sembla que és la de la Conxita. Però el que sí que està clar és que un projecte el fa un arquitecte i un client. I això és una cosa que no sé, jo personalment tinc molt clara, i que hi ha molta gent que, ostres, que crec que no ha entès, no? Hi ha molta gent que diu, ah, però aquest... No, jo m'he trobat a vegades, alguna vegada, amb alguna conversa, amb algú que diu, ah, però aquest client us deixa fer el que voleu? I jo penso, ostres, no es tracta d'això, no ho heu entès, o sigui, es tracta de fer, no? En el cas de la Conxita, el client jo crec que tenia molt, molt, molt clar com volia viure, però necessitava algú que li donés forma, no? En aquella manera de viure, que li, bueno, que li solucionés tota una sèrie de problemes que ell, com a ornitòleg, doncs, tenia clars, no? Des d'un punt de vista, però des d'un punt de vista espaial, no? Arquitectònic, doncs no, no. I en el vostre cas heu tingut un client que us ha fet suar, segur, a més, bueno, a més ho sé, no? Però ja s'entreveu, no? Però que per algun comentari vostre al final també dieu que, home, que això també ha estat positiu i que d'alguna manera que us hagin apretat tant, doncs creieu que ha portat a un resultat que segurament si no us haguessin apretat d'aquesta manera no hi hauríeu arribat i que potser el millor tindríeu la sensació de que us hauríeu quedat a mitges. No? No sé si voleu comentar... Jo és que no és cap pregunta, és més un comentari en general que trobo que és perfecte tots dos projectes per explicar en àmbits molt diversos com d'important és un client i com qualsevol projecte realment és la resposta tant de l'arquitecte com del client, que és una feina cadascun al seu àmbit, evidentment, però conjunta. No, no sé si voleu fer un comentari del... No, bueno, en el nostre cas, com
hem tingut tres clients, diguéssim, no? I a més, una càrrega de certa por molt bèstia, i nosaltres érem molt joves, no? Llavors, no, això era una dificultat, però vull dir, jo, sí que la diferència, jo crec que en el cas de la Conxita entenc que en molts moments sentia que anaven a la una, nosaltres sentíem com una resistència, diguéssim, però que també ens ha estimulat a esforçar-nos més, a donar més voltes, no? I això al final és positiu. I ells estan contents i nosaltres també, no? No, que jo afegiria que en certs moments del projecte nosaltres hem sigut bastant tossuts, crec. Però diguem, a toro passado també penso que aquesta tenacitat s'ha valorat positivament des de l'Ajuntament, no? És a dir, que segurament hi ha certs aspectes del projecte que s'han pogut mantenir, doncs perquè nosaltres també ens hem posicionat molt, molt clarament, no? Vull dir que, bueno, el client sempre té raó, però vull dir, també jo crec que a vegades és important. Bueno, ara ho faig una paròdia, però vull dir que penso que hi ha un punt d'equilibri amb aquesta relació amb el client, no? És una combinació, no, de les dues. Bé, jo per nosaltres, aviam, potser ho he explicat d'una manera excessivament idíl·lica, no? Però perquè, sobretot, aviam, el que està clar és que el nostre client, és una persona fantàstica, té un cert silenci davant d'aquest projecte. Ell té molt clar el que vol, no? I el seu silenci i les seves ganes ens ha portat a nosaltres, no?, a arribar a on hem arribat. Però aquest client no viu sol. Aquest client té família. Aleshores, hem tingut que capejar moltes coses. Val? I la veritat és que el primer que hem tingut que lidiar, i us ho dic clarament, és hi ha una confiança de planteig d'entrada, no?, de manera de fer i tal, que era evident aquesta confiança. El segon pas, el que és allò més domèstic, aquesta confiança no, ens l'hem tingut que guanyar molt, molt. I sobretot la Marta ha fet més una arquitectura més privada, però jo que sóc bastant d'expedient, i us ho dic molt en sèrio, una persona que ha treballat sempre per l'administració pública, a mi el que sempre m'agrada és les coses clares i el primer dia, si pot ser, no el cinquè. Doncs aquí he fet una teràpia, vull dir que també m'ha anat bé perquè és enriquidor, però no sé, nosaltres sempre treballem d'una manera molt clara i molt neta, no? I llavors donar tantes voltes a vegades se'ns fa... Però bueno, en aquest cas, ja dic, del que us hem explicat allò que era interessant, o sigui, tampoc ha sigut idíl·lic, i del que estem, jo crec, penso, més contents, no?, és d'haver arribat a una il·lusió, no? Això sí que em fa il·lusió, perquè moltes vegades aquestes coses es perden pel camí, pel dia a dia, per coses que van passant. A la casa, clar, aquesta casa va començar el 2002, estem al 2014. Llavors una persona que és capaç de tenir aquesta il·lusió i quan et truca per comentar-te una cosa, per dir, escolta, que la vaca, que no sé què, i penses, no m'ho puc creure, no per la il·lusió, saps? És que això també és molt fort, vull dir que això et deixa, vaja, et permet tirar, no? Però per nosaltres ja et dic que ha sigut una experiència en aquest aspecte, el client, perquè estic segura que jo, personalment, no tinc aquest client i no em dura ni 5 minuts, perquè segur. Sí, hola. També ara, escoltant-vos, potser un punt d'unió entre els dos projectes, tot i ser llocs totalment diferents, és que heu treballat potser de manera topogràfica o tectònica amb el lloc. Un, com recuperant el que hi havia, no?, excavant, i en canvi l'altre trobant-se amb les feixes, no?, aquestes que explicàveu,
No sé si trobeu que aquest punt d'unió us podeu trobar còmodes, no? del lloc i de com s'adapta en aquest lloc. A més que el lloc és el lloc, m'entens? Vull dir, és que difícilment, jo penso que som de l'escola, no? De l'escola de Barcelona, que ho farem millor o pitjor, ens quedarà més maco o més lleig, no? Però el lloc és que és com una eina clau, no? És com el llapis, una mica. Per tant, penso que amb això sí que tenim molts punts en comú, però sobretot d'on sortim, no? Una mica. És que no ens podem plantejar... Per això ens costa tant treballar fora, saps? Per això no ens agrada anar a un lloc que no coneixem. No? Perquè el lloc, la topografia, no? és com la nostra protecció. No? I a part, no és una protecció nostra, sinó que senzillament és entendre on estàs. No? Bueno, clar, nosaltres hem treballat el lloc també a nivell metafòric, no? I potser és un altre layer, no sé. La veritat és que nosaltres, a part del layer aquest més realista, diguéssim, sempre anem busquem més coses. Però sí que sempre surten del lloc també, no? Encara que no hi siguin, diguéssim. Bueno, que última oportunitat. Vinga, va. No, hi ha una cosa que sí que tots dos heu parlat de la paraula de tenacitat, no? Que això és que és un que jo crec que és un punt que us uneix bastant, perquè tots dos us heu estat 12 anys, no? I a més jo sé perfectament tots els problemes que heu tingut, perquè m'he vist a l'ombra, però els he seguit tots. El projecte de la Conxita no el coneixia, però és veritat, també heu parlat de la necessitat tant teva com del client, diguem, no? Per tots dos, perquè ell tenia mateixa il·lusió, però tu també podies haver baixat i la seva il·lusió tot et revivia, diguem, d'alguna manera, no? I per tant, també, d'alguna manera, també has aportat la teva part aquesta, no? I d'això està molt bé, o sigui, que és un estri de la bona arquitectura, aquesta cosa de saber portar a bon terme una cosa des del principi fins al final, no? Saber aguantar el tipus, no? Saber navegar bé, saber tenir clar el que és fonamental i el que és accessori, diguem, no? I en aquest tots dos casos tenen molt clar el que era fonamental i el que era accessori, no? I per això heu pogut anar tirant i podíeu estar 10 anys més i seguiríeu. I en comptes d'empitjorar el projecte, l'heu anat millorant, diguem, o sigui que l'heu fet del problema virtut i em diu, bueno, no sé, anem fent i ja està, perquè el motor estava allà ben engegat i anava fent, diguem, estava bé, i amb ella ha passat igual, o sigui, ha canviat de lloc, de no sé què, de material, però en canvi del propòsit inicial fins al propòsit final, la teva actitud no ha canviat, diguem, no? I l'actitud del client, diguem, en el sentit, o sigui, cap on volies anar, cap al tema del paisatge, cap al tema de la implicació, arquitectura, amb sostenibilitat, i sobretot de que el client estigués feliç, diguem, no? Estigués feliç, estigués satisfet en aquella casa, que és una cosa que sembla que no ho diem, però al final un dels objectius nostres és com la felicitat o el plaer o la satisfacció de l'usuari, diguem, no? Vosaltres també ho parlàveu, diguem, no? Heu insistit molt en el tema de les seves fotos del mercat, no sé, que la gent ocupi l'espai, no? Que estigui satisfet, et diu igual, no? O sigui, el tio que sigui feliç en aquesta casa, no? que la disfruti. No? I està bé, jo crec que teníem aquests punts comuns que eren molt macos, molt entranyables. Molt bé, doncs... Sí, no seríem arquitectes, no? Sí, sense il·lusió, no? Has dit il·lusió i tenacitat. Jo pensava, bueno, és que qui pot ser arquitecte avui en dia sense il·lusió i tenacitat, no? Sí. Sí. Ara,
la vegada també has de tenir molta flexibilitat, no? I la combinació de les dues coses no sempre és fàcil de trobar el punt. Jo la veritat és que no, de tant en tant tenim crisis de si realment estem en el punt que toca o no, perquè a vegades pel client és vol les coses ràpid i o sigui, les decisions de vegades passen per ells més ràpid i nosaltres no som tan ràpids, no? I no sé, nosaltres portem un temps que compartim el despatx amb dissenyadors gràfics, que els tempos són uns altres i tal, el pes de que es construeix no es construeix, de l'efímer que és la producció que fan és molt diferent del nostre. I no sé, jo a vegades dic que fins i tot els caràcters són diferents, diguéssim, no? Molt bé, doncs gràcies Pere, Toni, Conxita, Oriol, i seguim la conversa allà darrere amb una cerveseta. Vinga, gràcies a tots. Gràcies.